Hola a tothom! Tenim un nou repte. 2 participants competiran en un repte de construcció. Han de construir cases per a les seves nines. A veure qui ho fa millor. Oh, ets adorable! I aquí estic jo. Oh, tu! Jo també t'estimo. Oh, sí, noies? Esteu preparades per aquest repte? Mira això! Aquí hi ha la teulada. Bé, no passa res. Tindré una teulada de diari. Continuem. Què tenim aquí? Això no funcionarà. No. Ei! Què fas? Ei! Què fas? Vaja, vaja, vaja. Oh! Flors! Espera! Puc fer servir l'embalatge. Tot quedarà tan bonic! Yes! Estic fent el terra i les parets. Ja està! Fet! Continuem. Oh, això és perfecte! Treballaré en el disseny d'interiors. Fet! Però falta alguna cosa. Bingo! Dibuixem alguna cosa. Així mateix. Ara cap aquí. Sí, ja tenim rajoles. Ara fem un sofà. Estic fent servir esponges per això. Uau! Què en penses, Britney? És horrible. Tant se val. Ara tindré un armari. O un calaix. A veure. Espera! També hi puc dibuixar a sobre. Aquí teniu alguns detalls. Sí. Perfecte. Fem una altra cosa. Una catifa! Continuaré. Saps què estic fent? Sí, serà una taula. No és perfecta? I deixa'm dibuixar-te un retrat. Sí, ets tan bonica! Fet! És molt divertit! Ho poso al marc i a la paret. Aquí hi ha més decoració. Oh, sí, està molt bé aquí. Quina casa més bonica! De debò, és horrible. Bé, ajudant, he de fer una habitació. Som-hi! Ets lliure. Vaja, vaja, vaja. Què tenim aquí? Començaré amb aquest. Oh, or, el meu preferit. Dibuixem un cor. Llest! Oh, és tan bonic! Què més hi ha allà dins? Ajudant, una altra idea. Ei! Agafa això! Necessitem una altra cosa! Oh, senyoreta Britney, servirà això? Vés-te'n! He de pensar. Ja ho sé! Fem una foto i fem-la més petita. Sí! És exactament el que necessito. Una llar de foc. Genial! Continuem. Una mica de decoració, una catifa. Uau!
Un timbre, clar. I algunes fotos. Guai. Oh, aquestes fotos són precioses. Uau! Ja està a punt. De fet, crec que ho podem posar a la paret. Quedarà genial. Uau! Ara ja et pots posar còmode. Què et sembla? Sigues sincera. Vaja, vaja, vaja. Vull menjar. Què tens allà? T'agrada? Què podem fer aquí? Oh, ja t'entenc. Hola, necessito ajuda. Vull tenir una habitació acollidora i bonica. Entès, ho faré ara mateix. Quedarà perfecte. Deixa-m'ho a mi. Sóc un autèntic professional. Una mica de paper pintat. Una mica d'or clar. A la Barbie li encanta. Uau! Afegim-hi uns prestatges. Una esponja. I, per descomptat, necessitem un vàter d'or. Uau! Crec que a la Barbie li encantarà. Adéu. Oh, espera un moment. Aquí tens uns diners. Ho has fet genial. De fet, no. Faré servir aquests diners per omplir la banyera. Oh, sí! Sí, Britney. Això té molt bona pinta. I gràcies. Adéu. Bé, aquest serà el teu bany a partir d'ara. Què en penses? I no t'oblidis de la mascareta. Bé... Saps què? Jo també em faré una mascareta. Bé, crec que tinc una idea. 1, 2, 3, aquest. Lila, ara la cola. Posant-ho al paper i enganxant-ho a les parets. Uau! Ara decorem les parets. Espera, això és genial! M'agrada molt. Ara tenim una mica de cotó. Abocant-lo? Oh, és tan suau. Una catifa perfecta. Continuem. Faré un vàter i una banyera. Gairebé està. Perfecte. També necessitem un mirall. Increïble, però tinc gana. Oh! Espera, ja ho sé. Farem una altra peça de disseny d'interiors. Ara ho sabràs. Oh, uau! És una cabina de dutxa. Ja ho sé. Espera a veure-ho tot. Avui sóc un geni. Oh, uau! Això és tan bonic! La meva nina es podrà dutxar. Uau! Continuem! Oh, aquest color és preciós. Em faré una cortina de dutxa.
posant-la just allà. Guai! Bé, jo no tindré banyera, però tinc una dutxa i uns ànecs. Hola, bellesa. Et farem una cosa interessant, un banyador. Bé, crec que gairebé he acabat. Sembla que ja està a punt. Uau, que bonica que ets. És hora que et dutxis. Obrint-la. Oh, sí! Guai! Això és increïble! Crec que tinc una idea. Què tenim allà? Or, clar! Enlluerna! És tan bonic! Uau! Mira quina cortina! No és increïble? Tot el que puguis somiar. Sé què s'ha de fer. Terra d'or. Ja ho tenim. He de fer una trucada. Bé, aquí esteu. Hola! Gràcies. Necessito una cosa. Oh, sí. Això és per mi. Mira aquest llit. Uau! I aquest tocador ho és tot. Nois, aquesta habitació té un aspecte increïble i molt car. Hola! Ei! No! Has de treballar allà! No, no és això! És adequat aquest disseny? Així. I aquest? Genial! Me'l quedo! Bé, aquí ho teniu. D'acord! Gràcies! Bé, adeu! Barbie, ara necessites una corona. Estàs increïble! I una catifa vermella, clar. Ets una superestrella. Bé, tant se val. Jo també puc fer una cosa molt bonica. No debades vaig estudiar en una escola d'art. Ja veurem qui ho fa millor. Meravellós! Les parets estan a punt. Ara l'hem de decorar. Què és això? De fet, és perfecte per la decoració. Hi ha tantes coses brillants i boniques. Oh, aquestes palmeres. Mira això! Perfecte! M'agrada! Però necessitem una altra cosa. Faré una petita passejada. Yes! Aquí tenim la nostra futura platja. Necessito una mica de sorra. Amb això n'hi hauria d'haver prou. Oh, ja he tornat. Ara, abocant la sorra amb cura i... mireu això! Després faré servir aquests bastonets. Faré un petit gronxador. Enganxant-ho tot. Un poc més. Yes! Oh, em bofeguen els mocs. Espera! Això farà una hamaca fantàstica. Només queda penjar-la. Genial! T'agrada? Oh, ara ho arreglaré tot.
Tinc una idea, però necessito el meu mitjó per això. Tallant-lo en trossos de colors? Fet! Ara m'he de posar una mica creativa. Lligant-ho tot? Així mateix. Uau! És preciós! I aquesta meravellosa faldilla de platja és per tu. Què et sembla el teu nou conjunt? Seràs la millor de la platja. I això t'ajudarà a no avorrir-te. Oh, una cosa més. Mira, t'he fet un amic de 4 potes. Mira que bonic que és. Oh, gairebé me n'oblido. Necessitem un cor. És més bonic així. Increïble! Una casa tan preciosa. Ho hem fet bé. Xoca-la! D'acord, som-hi.